La reunió ha anat molt bé, jo estic especialment satisfet i orgullós de com la plantilla ha agafat aquesta informació que ha canviat la situació a Espanya. Les competicions s'han vist molt trasbalsades i la vida normal dels esportistes d'èlit també. Ells són responsables, actuaran com a ciutadans responsables, els hem explicat quines són les mesures actuals per qualsevol ciutadà, les mesures d'higiene, les mesures de prevenció, res més que això, una actualització i explicar el perquè d'aquests canvis que hi ha hagut amb les mesures de prevenció. Són decisions complexes, però jo crec que aquesta és la decisió més prudent en aquests moments. És una decisió que, evidentment, es pot revisar d'aquí un temps segons evolucioni, però jo crec que ara el que toca és, diguéssim, anar una cosa més de màxims dintre de les possibilitats i és una decisió que jo crec que des del punt de vista mèdic és molt correcta.